21.000 persones pateixen alguna de les anomenades malalties rares a les Balears. Com conviure amb una malaltia poc comuna és el que es pretén donar a conèixer a l'encontre que se celebra a Menorca avui i demà. A l'edició d'enguany, la sisena, un atlet amb síndrome d'Ehlers-Danlos ha explicat la seva experiència. Despertar-se amb mal, amb la sensació de no haver descansat i amb una luxació diferent cada dia. Beatriz Vaquero no sap quina articulació se li descol·locarà mentre dorm. De petita sempre es queixava i els metges deien que no tenia res. A l'escola tampoc no en tenien perquè mai no podia fer educació física. Escuchar a alguien que padece dolor y que sabe lo que es, yo creo que siempre ayuda más que otra persona que no pasa el dolor, porque hasta que no lo vives en tus propias carnes es muy difícil entenderlo. Yo sé que es difícil, ¿no?, entender a una persona que cada día está mal. Amb 17 anys li van diagnosticar una malaltia genètica que provoca carència de col·làgen i que afecta la pell i les articulacions. És hereditària en un 50%, però Beatriz encara no sap si el seu fill de 5 anys la pateix. Diu que no es va preocupar-se en excés, tot i que ja ha passat 17 vegades per la sala d'operacions. Cada día es un día nuevo y yo creo que aprendes a valorar las pequeñas cosas, ¿no?, que antes no las valorabas, ¿no? El congrés que acaba demà se centra també en la dimensió social de les malalties rares perquè siguin realment acceptades i no caiguin en l'oblit després del Dia Internacional de cadascuna d'elles.